Aquest any la farem grossa. Fum, fum, fum. Sí, està controlat. Uah, és que jo amb la música no riu, Fica'm més greu. No he agafat el tempo. Farem grossa, fum, fum, amb un amma. I blanquet rosi, Que bé. Bueno, guix. Aquest any la farem grossa, fum, fum, fum. amb un americanet rosi, blanquet. I un croat de Badalona que quan juga ens enamora. Fum, fum, fum. Que bo soc, tio. Oh, I'm supposed to do this. Durant la banqueta, bum, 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 bum. Durant la banqueta, fum, fum, fum. Dibuixar la pissareta, fum, fum, fum. Miradetti del pauet. Espera un moment, mira, vale. Volem liar-la a la copa. Ai, copa. Volem liar-la a la copa. Amb l'ajuda del Miretti, del Pauet, volem liar-la a la copa, perquè aquest any sí que ens toca. Fum, fum, fum. Set formats a Badalona, fum, fum, fum. I amb el Pau de majoral. Veus? Clar, és que queda bé majoral. Sí. Amb en Pau de majoral. No, clar, és que tinc que dir dues coses majoral, si no, no rima. Però a mi la música em distreu. I en Pau de majoral, encigalant, sempre deixa grans jugades, però mai fa esmaixades. Fum, fum, fum. Amb el segell de la penya, que tots junts fem una pinya. Fum, fum, fum. Ja ho tenim. Ja ho hem gravat? Un planter de meravella, fum, fum, fum. Penya. Amb el segell. 500 que van jugant i es van formant, amb el segell de la penya, que tots junts fem una pinya. Fum, fum, fum. Perfecte, Ja que tenim a challenge fum. I aquest any tenim... No! I aquest... No puedo pasar. Està bé. Ja aquest any. I aquest any tenim a challenge fum, fum, fum. Que no para de guanyar i d'il·lusionar. Té una quina... No! Espera, un altre cop. No para de guanyar i d'il·lusionar. Fa una pinta que lluerna. Ara no recuerdo. I aquest any tenim a challenge fum, fum, fum. Que no para de guanyar i d'il·lusionar. Fa una pinta que lluerna. Ves, no pugin i fem festa. Fum, fum, fum. Molt bé! Here we go. Y al vosotras albañeras, fum, fum, fum. Pierna grossa, sorolloso, fum, fum, fum. Gràcies pel vostre suport, tronadors, sou els millors. Ens veiem per Badalona. Fem-la grossa i sorollosa. Yeah, my bad. Fem-la grossa, sorolloso, fum, fum, fum.